Bon dia, aquí Boletaire Furiós. Furiós! Bon dia! Estem a 9 d'abril, són les 7 i mitja, estem pels voltants del Montseny, a cotes una mica més altes, i ens trobem aquest cartell. A mi m'encantaria anar a tot arreu amb els meus estimats amics i gossos, però hi ha llocs que no toca. És que ho preguntava la meva neboda. Tiet, i per què no surten més els gossos? Dic, pues perquè no em puc endur els gossos a tot arreu. Per què? Per respecte. Furia! Vem per aquí. I per aquí, al costat del Rierol, hi ha un senderet i he trobat uns símbols en el terra, de simbologia clarament senglànica. Oh, que fresqueta. En fi, això està molt escarpat. Seguint el Rierol fa molta baixada, després em toca una bona pujada. Furiós! Ja m'he trobat que està a tota la vora del riu, tota la riba, bastant emboscada i una mica més, els camins estan una mica més ocults, amb verdissa i tal. Avui acabarem amb mal d'esquena. Hombre, un vidrot! A la saca! Furiós! A les 11 i mitja i ja toca pujar. Avui m'he engrescat molt, molt, molt. I he anat baixant. Hòstia, mira aquest puesto que maco. Hòstia, aquesta zona em sembla idònia pel pròxim dia, ben mullat, amb la temperatura ideal. Hola, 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 mira per aquí. Hòstia, mira per aquí. Hòstia, mira per allà. I bueno, en fi. Furiós! Quin fart de caminar, eh? Això de ser Boletaire. Quin va parir. Bueno, doncs ara ja al costat del cotxe m'he canviat de samarreta. Sec. I eixut. He parlat amb una noia d'una garita, d'aquestes d'un punt d'informació d'aquests de muntanya, i llavors la noia m'ha dit, pel Ripollès se n'està trobant, per allà on te vas estar tot l'altre dia se n'estan trobant, però per aquí res. Així que mira, mala sort, una bona excursió, un pati de l'hòstia, un dissabte meravellós, i vinga, cap a casa, havent fet la feina de bosc, que és netejar-lo i disfrutar-lo. Diumenge 10 d'abril de 2022, aquest tram de riu és bastant més planer que el que vaig estar ahir, qual és d'agrair. Ja em vaig organitzar bé les rutes. Primer una trencacames i després una suavecita. Aquests marges són boníssims. I aquí tenim la primera que he vist. Oh, hola tia, què passa? Quina guapada, tu! Aquesta miniatureta. Aquesta és una mica més guapa, sí senyor. Que guapa! Oh yeah! En aquestes tan petites, si no els hi cau un xàfec, no crec que s'acabin de desenvolupar. Però bueno, algú d'esporada faran i tan petites no me les enduré pas. Vinga, va, seguim. I el mateix bosc i les mateixes condicions, uns 200 metres, 300 metres més amunt, m'acabo de trobar una morxella cònica. Van sortint amb comptagotes.
en comptagotes, però bueno, van sortint, tu. Ja m'anim a seguir caminar. Veus, només necessito veure això per seguir caminant. Ja, l'esgotament se me'n va. Tal qual, pim pam. I amunt amunt, i que fa pujada! Sort que no havia de pujar molt avui. Quin va parir. Una mica més amunt, el camí ens fa pujar per aquí. Doncs pujarem per aquí, quin remei. Per aquí està tot ple d'esbarcers. I pujarem per aquesta escaleta que hi ha de pedra tan guapa. Ui, aquesta ja és més gordeta. Oh, quin pobet més maco, tu. Què passa, tia? Què te quants? Oh, oh. Prou maca. Sí, senyor. Que èlfiques, que són. Si no m'hagués trobat aquelles tres al principi, segurament no hagués pujat tant. Però bueno, així he trobat llocs tan prometedors com aquests. En anys bons, segur que triomfo. Un any, Juan Polla! Furiós! Una més! Mira que guapa i eixerida! Com s'haurà sortit aquesta? L'he vist des de baix. Ui, ja està una mica tocadeta per aquí. Mossegadeta pels llimacs i ja començava a enfosquir. Però d'aquesta banda fa bona cara. Té bon cul. Li han partit la cara, però té bon cul. Culona. I aquesta... Ai, el tamany és petit. Mireu la barrugueta que té aquí la punxa. S'està secant ja. Aquesta és prou maca, no? És com un dit gruixut, però amb l'estat que està, la deixaré. Prefereixo que espori i que faci la seva feina. Si no, hem de ser rancis, hem de deixar alguna cosa pel bosc. Oblidem una miqueta. En camufladeta. A veure, ben tapadeta. Fer la feina. I acabem el dia d'avui amb 7 morgoletes. Brossa, vidre, important treure-la, morgoletes. Ben content! Que curiosa aquesta andròmina que m'he trobat aquí. Sembla ben bé, sí, art contemporani. Si algú té algun tipus d'informació de la funcionalitat real d'aquesta andròmina, que em posi un comentari aquí baix. Què carai és això, tio? Bueno, en fi, ja ho deixaré, jo què sé. És un tros de brossa, un tros de plàstic. Però mira, aquí es queda. Hala! La fulla del mossèn.